Catalunya ha seguit des del principi i en tot moment el criteri dels científics. Ho vam fer fa un mes i ho hem estat fent aquestes setmanes. De fet, ho hem fet avui mateix en la reunió dels presidents i per això hem sol·licitat formalment i ho he tornat a fer en la videoconferència de presidents, insisteixo, el manteniment del confinament total. Els experts d'aquí, de Catalunya, però també de fora, les autoritats sanitàries mundials ens diuen que no podem relaxar ara les mesures de confinament. El risc d'un rebrot i d'un segon confinament són enormes. Enviar les persones a treballar i el retorn de l'activitat amb només algunes limitacions, com ha anunciat el govern espanyol, és una irresponsabilitat i una temeritat. Qui prengui aquesta decisió ha de ser conscient de la responsabilitat que assumeix. Nosaltres considerem i estem convençuts que no es donen les condicions pel retorn a l'activitat. Permetin-me, però per què és una irresponsabilitat? Doncs perquè es vol desactivar el confinament total, sense garanties, sense tests massius, sense l'equipament de protecció sanitària suficient per un rebrot, sense mesures laborals clares i que donin confiança als nostres treballadors, com era la renda bàsica universal, sense ajuts als autònoms, sense avals científics, sense dades epidemiològiques que acompanyin la decisió. A la reunió d'aquest matí s'ha expressat aquesta preocupació, no només per part meva, sinó també per part de molts participants, d'altres presidents i presidentes, que s'han queixat també de la improvisació, de la falta de planificació i calendaris, dels problemes de subministraments de materials, de protecció i d'equipaments sanitaris. Aquesta és una preocupació i una queixa compartida per, jo diria, la gran part, la majoria dels participants a la reunió dels presidents.